Nos han vendido que somos clase media, no lo hemos creído y ahí nos hemos quedado, ahí apoltronados. Entonces, hasta que no nos peguen un buen palo y nos demos cuenta de que realmente lo que somos y dónde estamos, pues no va a cambiar y va a ser difícil, pero hay que intentarlo. La gent ens agrada la comoditat i crec que aquí està la cosa, no? Que preferim estar còmodes que no lluitant. Hi ha moltíssimes necessitats, per exemple, la qüestió de l'habitatge aquí és un problema molt greu, entre d'altres, i pues, avui ens manifestem per això, pues, per reivindicar tots els drets dels treballadors i també de la vida digna.